A banda de tots els convidats, aquí davant de l'escenari, al costat del Lleó i la Mulassa, tenim el bou de l'Hospitalet de Llobregat, qui serà el padrí del bou sabadellenc. Gràcies, amics, per apadrinar el bou de Sabadell. Ara sí, senyores, senyors, nens i nenes, sabadellencs i forans, donem la benvinguda a la ciutat al bou de Sabadell. 'Del bou'. El bestiari festiu popular de la ciutat està d'enhorabona perquè avui s'incorpora un nou membre a la seva família. Benvingut a la ciutat, bou de Sabadell. Esperem gaudir-te molt i veure't aviat omplint els carrers de tradició i cultura. Gràcies, senyor regidor. Ara continuem amb unes paraules del president de l'Associació de Festes de Sant Feliu, entitat que coordina juntament amb l'Associació d'Amics en Cultura aquestes festes i recuperació festiva. Bona tarda a tothom, totes i totes. Gràcies, senyor regidor, per la seva presència.
Menys mal que el regidor de Cultura està avui present. És una llàstima que d'altres càrrecs no estiguin avui aquí, tant l'alcaldessa com d'altres partits, és a dir, que allà queda amb la consciència de cadascú. La resta continuem la festa, continuem fent valorar el patrimoni de la ciutat, continuem fent créixer dia a dia la cultura popular de la ciutat, malgrat que n'hi hagi gent que vulgui posar-nos pals a les rodes, que no els hi sembli bé, però nosaltres continuem treballant en aquest aspecte. Gràcies a totes les colles convidades que heu vingut i que esteu aquí presents. I res més, és un orgull veure la plaça plena de gent, en ple juliol, estem a punt d'agafar vacances la majoria, i res més, moltes, moltes gràcies, llarga vida al vol, i Carles, gràcies pel servei de cultura. I ara, sense més, iniciem la nostra davall d'aquesta trobada. I la primera en fer el seu ball serà la Somera de Reus. Un element estrenat l'any passat per engrandir el bestiari de la capital del Baix Camp. És una figura de l'escultor Pau Reig de Solsona. Endavant, Somera! Que ret homenatge al patró de la seva vila. Ell és el porquet de Sant Antoni de Vilanova i la Geltrú. Figura construïda per l'escultor Jordi Arnau Espuga. Representa el porquet que acompanya tradicionalment la figura de Sant Antoni. Benvingut! Thank you.
Moltes gràcies pel teu ball, Porquet. Ens veiem ben aviat a Vilanova. Ara rebem una figura que és la primera vegada que surt de la seva vila. Ella és l'Àliga de Sant Boi del Llobregat. Portada per l'Associació Els Garrofers i construïda per l'imatger Toni Mujal de Cardona. Representa la figura més noble de la ciutat i tenim l'honor de rebre a casa nostra per primera vegada l'Àliga de Sant Boi. Endavant amb el teu ball! Moltes gràcies per venir a compartir aquesta jornada tan especial amb nosaltres, la vida de Sant Boi.
I no ens aturem i rebem una comparsa molt especial. Són els gegants bojos del Carnaval de Solsona, que representa la caricatura i la burlesca dels gegants de Festa Major. Ens porten uns dels carnavals més importants del país fins a casa nostra. Bojos, feu embogir la plaça. Benvinguts a Sabadell. Thank you.
Bou de l'Hospitalet, per apadrinar-nos en aquest dia tan especial per la ciutat. I ara és el torn dels de casa. La primera mallà és la Mulassa de Sabadell. Documentada des de l'any 1619, quan era portadora del gremi de paraires de la ciutat. La Mulassa va ser recuperada l'any 2022 per la nostra entitat i construïda pel Ramon Aumedes. Mulassa de Sabadell, la plaça és teva. El lleó de la ciutat. Va ser la primera figura de protocol de la que va disposar la ciutat de Sabadell. És una figura realista de l'animal, amb corona mural de la ciutat sobre la seva testa. Va ser estrenada l'any 2020. Endavant amb el Ball del Lleó de Sabadell. Thank you.
Com sempre, el Lleó fa entrega del seu ram. Avui, el Xavi Badia, constructor del Bou de Sabadell, i el Xavier Moixent, compositor del Ball del Bou. Moltes gràcies als dos per la vostra feina. Us perdeu les completes en honor a les relíquies de Sant Feliu en aquesta plaça.